Van demanar que us faig referència a una troballa científica rellevant en aquest darrer any. Potser una de les que hem fet que està bé, que hem publicat recentment, té a veure amb una intervenció en dieta mediterrània, amb un projecte que es diu Predimed Plus, en el qual hem estat monitoritzant la cognició de la gent que participava en aquest estudi i hem demostrat que realment una intervenció d'aquest tipus xins és capaç no només de que la gent no empitjori la seva cognició en un període de 3 anys, sinó que inclús la millori, i això està molt associat a una bona adherència a la dieta mediterrània, entre altres factors. Després m'han dit que identifiqui algun projecte que sigui rellevant. Heu de saber que els estudis que estem fent al desenvolupament dels nous fàrmacs per al tractament del síndrome de Down, de moment en voluntaris sans van molt bé, i això és una bona notícia perquè vol dir que progressem cap als estudis ja clínics definitius per demostrar la seva eficàcia. I després suposo que heu vist una referència en la intranet recentment d'un contracte que hem signat amb l'Agència Mundial Antidopatge per 5 anys, per una quantia de diners considerable, però que la bona notícia és que d'alguna manera aquests recursos, a part d'executar el projecte, servien per consolidar la plataforma metabòlica clínica, i això és bo, diguem-ne, perquè no només donarem un bon servei a nivell de determinacions metabòlmiques i biomarcadors en els membres del nostre grup, del nostre programa de neurociència, sinó en general a tots els de l'IMIM i del PRB que s'interessin. Finalment m'han dit a veure si identificava alguna activitat, diguem-ne, de tipus transnacional. El que us vaig comentar és ben bé això, però heu de saber que fa 18 anys es va crear una cosa que es coneixia com una xarxa d'excel·lència en recerca en addiccions. Al cap de 18 anys, el Carles III decidí cancel·lar-la i hi havia un gran risc, diguem-ne, de que la temàtica d'addiccions com a àrea de recerca desaparegués com a prioritària, i s'ha de dir que la nostra companya, la Marta Torrents, ha lluitat molt perquè es creés una xarxa de recerca amb atenció primària, això sí, amb addiccions, i això és una molt bona notícia. Ella la coordina i la transnacionalitat passa perquè directament aquestes activitats de recerca es fan en recerca primària, és a dir, directament amb malalts, i per tant la transferència de la recerca serà immediata.